una d'aquelles coses que no passen gaire sovint. Una victòria no gaire decisiva, no res d'altre món, no us emocioneu, però que té la seva importància simbòlica. Hem fet dimitir el gerent! Ensinistrats diaris locals, aquesta vegada deien el pla d'ajust ha sigut desestimat i el seu promotor el pla d'ajust ha sigut desestimat i el seu promotor destituït. Jo vull reclamar que el mèrit és dels treballadors i dels usuaris que ens hem mobilitzat, que hem fet suport actiu o passiu amb aquesta justa lluita dels treballadors de l'empresa pública més gran d'aquesta ciutat, que portem ja 4 o 5 anys matxacats a base de retallades, que portem 3 dècades amb aquestes empreses estranyes que gestionen diners públics de forma opaca, que portem 10 anys d'escàndols, i aquesta vegada, per primera vegada, hem aconseguit una petita victòria. Ja veurem el que passarà la setmana que ve, però de moment crec que val la pena, perquè això no passa massa sovint, val la pena que ens alegrem i que disfrutem! Digna i
impulsades pels governs autonòmics. Ho han fet a Andalusia, a Navarra, al País Basc, a Canàries i ara a Catalunya. I aquí a Catalunya, concretament, han tombat els articles 2, 3, 4, 5 i 7. Aquests articles establien mecanismes per cancel·lar deutes, alliberant les famílies de deutes injustos per vida. Aturaven desnonaments, obligaven els grans tenidors a cedir les seves vivendes per al lloguer social. També impulsaven cessió obligatòria de pisos buits als municipis. En definitiva, aquests articles donaven eines per mobilitzar els habitatges buits. I cal insistir en que la llei d'habitatge és una llei que va néixer al carrer i serem la gent del carrer els qui la defensarem. Ho tenim clar, primer les persones. Per això, avui i quan calgui, sortirem al carrer per defensar la conquesta dels nostres drets. Molta merda. La gent, lògicament, molt cabrejada, van voler utilitzar el Sant Pere de l'any 2012 per... Se sent? L'any 2012, per Sant Pere, molts de nosaltres vam aquí, justament aquí, on estem ara mateix, vam fer una xiulada contra els polítics d'aquesta ciutat, contra el govern d'aquell moment, per denunciar i per queixar-nos de la gestió que es feia aquí en benefici d'uns i en contra d'uns altres. Lògicament, en benefici d'ells i en contra de nosaltres. La sorpresa va ser tal que la xiulada estava convocada aquí, a la porta de l'Ajuntament, quan sortissin els polítics, i la sorpresa va ser tal que la plaça en si va ser una olla a pressió. El xoc va cabrejar molt, la Guàrdia Urbana va perdre els papers, com sempre, i el resultat és un policia vestit de gala amb un sable, això ho havíem vist a les pel·lícules, ho vam tenir aquí, amb aquestes rajoles, i al cap d'uns dies teníem set imputats per una xiulada, no perquè haguéssim fet res, sinó per fer una xiulada, per protestar. Un d'ells va passar-se 30 hores a la comissaria dels Mossos d'Esquadra detingut per una xiulada, insistim, quan estàvem denunciant una trama de corrupció a l'estil Marbella. I això era tan dèbil, aquestes acusacions, que dels 7 imputats, 6 van estar absolts, lògicament, perquè el jutge va veure que això no s'aguantava per enlloc, inclús va criticar l'atestat de la policia, la denúncia que havien fet. Tot i així, no podia quedar en no res i un dels companys imputats encara està imputat i el dijous vinent, a les 9:30, té el judici, li demanen 2 anys de presó per una xiulada. I això és un resultat, un judici amb un company per una xiulada. Sabeu què ha passat al cap de 5 anys d'una denúncia per una trama de corrupció? Els canaltos tenim un imputat i ells en tenen 100. Tenen 100 imputats per corrupció. Nosaltres un. Aquesta gent que tenen 100 imputats
diputats per robar-nos els nostres diners, per retallar-nos els nostres drets, per treure'ns la salut i tot, tot per omplir-se les butxaques. És la mateixa gent, quan tu els dius que hi ha gent sense casa i que hi ha cara sense gent, te diuen que alguna cosa hauran fet ells malament i que ells, doncs, que no hi poden fer res. Quan tu els dius que estan retallant en sanitat i que aquí ens estan retallant la vida, retallant en sanitat, te diuen que és que hi ha padrines que agafen ibuprofenos pels seus fills. És la mateixa gent que quan tu els dius que estem patint una crisi humanitària amb els refugiats, te diuen que és que ells no hi poden fer res si no els hi donen ordres directes. Bé, gent, el dijous que ve tenim una cita amb nosaltres mateixes, amb el nostre company Marc. A les 9:30 hem quedat a la porta del jutjat per donar-li suport i que aquesta gent tingui molt clar, que com més repressió, més solidaritat, com més repressió, més lluita i com més repressió, més ràbia. Petita xorradeta, cançoneta, dedicada al tema aquest dels xiulets i amb els papers que hem anat repartint aquí. Però només té dues estrofes, molt curta. Per si voleu entonar una petita coral, tinc més lletres, per si us convenen. És una sardana coneguda, es dirà Som i xiulem. I a la segona estrofa, els que tinguin el paper veureu que hi ha una P mayúscula seguida de punts suspensius. Això és perquè cadascú s'inventi el nom que li sembli i el digui, no? Podeu dir, jo què sé, Prat, Pellicer, Paco, Pellicer, Petito, Pellicer... Bueno, que cadascú digui el nom que vulgui i a veure si dona la casualitat que tots diem el mateix. Vinga, som-hi. La primera és assaig, A la una, les dues i a les tres. Som i serem gent emprenyada, tant si xiulem com si no, que aquesta terra tan ufana és un cau de corrupció. El país és un primavera, tothom mangava el seu pas, manga endavant, manga endarrere, i manga què? Anda, partim uns quants i tornem, aquesta vegada tots, que ens sentin. Des del vintage fins al bondage d'allà dalt. Vinga, a la una, a les dues i a les tres. Som i serem gent emprenyada, si xiulem com si no, que aquesta terra tan ufana és un cau de corrupció. El país és un primavera, tothom mangava el seu pas. Manga endavant, manga endarrere, i manga que mangarà. Segona, que ja és molt coneguda de tots, amb Deu i en Questar, jo què sé, si voleu la fem, o si no, no, és la del Padrino. Una vegada, no? Vinga. Doncs, la Padrina innovadora, música del Padrino, clàssica, aquella de les costums, por ahí. Aquí no passa això, però bueno. Aleshores, anem a començar. És la música del Padrino, però l'última vegada la vam fer així una miqueta de marxa, perquè si no és com molt apalancada, una miqueta de brillo. No que deixi. A la una, les dues i a les tres. Estem sentint per un cop de putrefacció
I és per això que entonem aquesta cançó. Ens han fotut sense raó i Reus destaca enmig de tanta corrupció. I si callem, no en sortirem, però si parlem i la caguem, i per això només direm el que sabem, que quatre manguis avalats pel mal govern ens han fotut en aquest merder i ens hem quedat dient que innova el Prat manté. Sindical. Les condicions de semiesclavitud a les quals es somet a la classe treballadora en jornades maratonianes, sense condicions de seguretat, sense els mateixos drets ni retributius ni socials que altres col·lectius en empreses creades per monstres mercantils com Movistar, Vodafone, Jastel en les telecomunicacions, són la punta de llança per generalitzar i normalitzar les mateixes condicions en tots els sectors laborals. La lluita de classes està ara més vigent que mai. Milers de destruccions de treball dignes afavorit per sindicalisme oficialista i domesticat, mitjançant eros injustificats o simplement el tancament de les empreses que després es converteixen en treball escombreria, en empresa de contractes i subcontractes dirigides per persones sense escrúpols a les quals solament es mou la codícia, als quals deixar-se el treball a milers de persones o sometre's a condicions laborals infrahumanes ens importa una merda. Bé, encara que són moltes les que es dediquen a escanyar l'economia de subsistència de la classe treballadora, les i els treballadors de contractes ja han demostrat que és possible i és necessari lluitar a mantenir en escacs els cúpules de la patronal i que el camí acaba de començar. Ni les falses promeses de la patronal i els sindicats institucionals UGT i comissions en acords de millora que no arriben a complir-se, ni els acomiadaments a companys que van manifestar més actius en la vaga, ni les denúncies per falses agressions farà posar de llenors aquesta legítima revolta social i sindical. Són molt més i la força que ens uneix ens farà assumir pas a pas el que ens volen prendre. Per la veritable justícia social, ni un pas enrere! Ni un pas enrere! Ni un pas enrere! Ni un pas i la seva mera jerarquia i els valors que impulsa l'Església Catòlica, que du fins al control de la roba que es porta, els pentinats, els piercings, els tatuatges i fins i tot la prohibició del mostrament d'ideologies i anhels. Per tant, com a feministes que som, condemnem tot tipus de centre que immortalitza el patriarcat a través de l'educació. Així doncs, caient en l'hipotètic cas que l'escola concertada sigui millor pel que fa a la pública, ens preguntem, com pot ser, doncs, que la situació econòmica de cada família tingui una repercussió tan directa en quelcom tan essencial i bàsic com l'educació? Com es pot permetre que una família que tingui més diners pugui el seu fill o filla rebre un millor ensenyament? Però és veritat que els centres privats i concertats ofereixen una millor formació a les seves alumnes en contraposició a l'escola pública?
Un exemple pràctic i ben visible, universitats que sembla que allà s'englutini el sumum de la docència. A cas les universitats estan repletes d'alumnes de la concertada o la privada? Les alumnes de la pública no han pogut ni somiar en accedir-hi pel simple fet que la seva situació no està tan vàlida com la dels altres? L'ingrés a uns estudis superiors és cosa només d'aquells que els seus pares van decidir portar a una escola concertada o privada? No, les universitats estan clarament equilibrades pel que fa als alumnes de tradició privada com de pública. A més, les universitats són un clar camp de batalla per aquells i aquelles que ens deixem la pell per una educació pública i de qualitat. Trobem immoral que subvencionin escoles que segreguen per sexes, que subvencionen escoles religioses i que subvencioni l'exclusió i l'elitització. Cadascú és lliure de triar el tipus d'ensenyament que vulgui, però que si aquesta elecció acaba decantant-se per un ensenyament privat concertat, no tingui una transcendència social i econòmica pel que fa a la resta de famílies. Escolta, escola de pagament, elecció premeditada no conseqüencial per la resta de comunitat. Més subvencions per l'escola pública, que és la que de debò està feta pel i amb el poble, la que té la real legitimitat i coherència, i no tants diners a aquells centres en què el seu ingrés és merament econòmic i accessible per famílies amb situacions econòmiques favorables. Gràcies, consellera Meritxell Ruiz, per ignorar l'opinió del poble i per seguir subvencionant les escoles que segreguen per sexes, tot transcendint la moció presentada. Que no es fa política en educació? No. No oblidem, doncs, que ella va anar a una escola de l'Opus Dei, l'escola Aura. Fer al·lusió a la victòria pel que fa al 3+2, un exemple més de la marginació de les classes populars. Aquesta estructura universitària assegurava el triangle. Si ara amb molt d'esforç, som moltes que podem accedir a la universitat, volien seleccionar altre cop per condició econòmica, ja que amb aquesta organització prevalia els màsters que oscil·laven entre els 6.000 i els 12.000 euros. Vam lluitar i vam anar-hi a per totes. I hem guanyat la batalla, però sembla que no la guerra. Ells són qui tenen les armes, però nosaltres la il·lusió i l'entrega. Així doncs, prou d'actituds passives, de ser còmplices de mercantilització que està rebent l'educació, de la condemna de l'escola pública. Estem partes i qui sembra misèria recull la ràbia. I ara més que mai, avui a la prèvia de l'1 de maig, els fills i filles de pares i mares de classe treballadora, des de qualsevol racó dels països catalans, cridem totes ben fort: mai més una educació sense nosaltres! Les estudiants ens unim a la lluita contra el sistema de la misèria. Sindicalisme de conflicte, d'oposició, i ho fem perquè vivim en un estat d'explotació permanent. El temps de la queixa ja ha passat. Ens hem cansat d'esperar. Ens hem convençut que el lament poc aporta, que llepar-nos les ferides pot alleugerir el dolor, però no resol les causes que l'han provocat. Seguim pensant que les reformes laborals ens han pres drets, que la reforma de les pensions ens aporta més misèria a banda de fomentar els plans de pensions privats. Sabem que la reforma de la llei de mútues perjudica la nostra salut laboral i ens fa encara més vulnerables davant els empresaris. Patim l'atur, patim la precarietat, patim sous retallats i jornades allargades, sovint amb hores que no ens paguen. Ho coneixem perquè ho vivim i també perquè lluitant hi hem oposat tota la resistència que hem pogut. Però estem canviant. Canviem perquè volem que la nostra no sigui una lluita merament testimonial. Si la fem i l'estem fent és perquè volem aportar solucions a una diagnosi compartida per una gran part de la classe treballadora. De fet, no ens inventem res nou. Simplement estem recuperant la raó de ser del sindicalisme, la que el va veure néixer al segle XIX i convertir-se en el moviment social més gran i potent de la història.
el cap a la força dels fets es va convertir en l'espai de l'acció política de la nostra classe, la dels treballadors i treballadores. Ara que estem reconstruint el sindicalisme del desastre que ens ha suposat la socialdemocràcia i els sindicats pactistes i venuts al sistema del règim del 78, ens comencem a sentir forts una altra vegada. Perquè no només es tracta de portar un nou món als nostres cors, que de ben segur que el portem, sinó de construir-lo de les runes del vell. I ho estem fent. Vivim en un estat d'explotació permanent, on els interessos que regeixen el poder són antagònics dels nostres com a treballadors i treballadores. I com que la realitat és aquesta, decidim actuar en conseqüència. Molt sovint ho fem en situacions concretes, les que ens marquen el dia a dia. Molt bé! A les que ens marquen el dia a dia a cada centre de treball i a cada barri. I utilitzem els diferents mitjans dels quals nosaltres mateixos ens dotem. Podem recórrer a vies legals, institucionals, com les denúncies a inspecció o al jutjat i l'acció dels comitès d'empresa. Però, sobretot, potenciem l'acció directa, aquelles accions on nosaltres definim els mitjans que fem servir en funció dels objectius que ens hem marcat basant-nos principalment en la previsió d'efectivitat, buscant com a finalitat última l'autogestió col·lectiva de la vida social. Comencem autogestionant la nostra lluita, una lluita que, ben cert, reneix amb vagues i amb diferents tipus de protestes, però que també revifen innombrables assemblees de treballadors i iniciatives d'organitzar-se que aquí i allà decideixen ser protagonistes de la seva lluita. Deixar de ser una illa per passar a formar part d'un nosaltres. El nostre sindicalisme es fonamenta en aquesta base horitzontal, autònoma i assembleària. Però com que també sabem que l'opressió i l'explotació no només existeix dins del treball reconegut amb un salari, som un sindicalisme que volem ser presents i enfortir el conjunt de les lluites socials. Sent com som, som part de les victòries. Hem participat en milers d'acomiadaments frenats, en millores de salaris i de condicions de treball, en el reconeixement de malalties i accidents laborals, en aconseguir dies de descans i la readmissió d'acomiadades, en obrir cases per acollir-hi gent sense casa, en reobrir plantes hospitalàries tancades i aturar la destrucció d'espais naturals col·lectius. És ben cert, amb molts més, però hi hem estat, amb el convenciment de ser un sindicat per un poble que batega, viu i lluita. Hem vist que si lluitem, guanyem. Per això, fem una crida a superar el model caduc del sindicalisme institucional i a lluitar. Molt bé! Bueno, ara que estem aquí, davant d'ADECO, una ETT que tant mira pels treballadors, farem unes parauletes. El treball assalariat és, per si mateix, una forma de violència cap a l'individu, de destrucció de les passions i projectes, de manipulació, una brillant forma de controlar l'organització de la nostra precària existència. Els treballadors i les treballadores som esclaus a temps parcials. Se'ns mana quan hem de presentar-nos, quan hem de marxar, a quin ritme treballar, quina actitud hem de tenir i quina cara hem de posar quan entrem per la porta. I tot això al servei d'explotadors, que no dubten ni un segon en aixafar-nos. Explotadors que tenen l'autoritat de portar aquest control i humiliació fins als punts que els plagui, arribant a extrems que ens escandalitzarien en qualsevol altra situació. Reglamentant, si volen, la roba que podem posar-nos, en quins moments podem parlar o quantes vegades anem al lavabo. Poden acomiadar-nos per qualsevol motiu o sense tenir-la. El treball assalariat és assassinat en massa. Directament o indirectament matarà la majoria de les persones que avui estem aquí. Cada any a l'estat espanyol es produeixen milers d'accidents laborals de diferent gravetat. Només l'any 2014 van morir més de 400 persones durant la seva jornada laboral.
i unes 800 més moren cada any anant o tornant dels centres d'esclavitud. I això agafant estadístiques governamentals, molt conservadores, i sense contemplar totes les baixes de persones que treballen en negre o els accidents laborals no notificats. Entrar al món laboral és entrar en món d'esclavitud, d'assetjament sexual, de trencament de relacions, de malbaratament de recursos i de discriminació racial. Explotació, xantatges, jefes i subordinats, un món de control, jerarquització, submissió, autoritarisme. Una constant i lenta degradació de la vida, la salut i la ment de les persones, les quals ens veiem abocades a haver de formar part d'aquest engranatge de control social. Una degradació feta a base de la suma d'infinites humiliacions, el treball repetitiu, les quotes de producció, l'obligació de fitxar l'entrar o sortir, el vestir uniforme, les hores extres, la vigilància, les pressions psicològiques. Per això, rebutgem la retòrica de drets i deures laborals que ens condemna, en els millors dels casos, a negociar les nostres condicions d'esclavituds amb qui ens explota. No volem formar part de la renovació de l'engranatge ni decorar-nos les cadenes. No volem més drets laborals, no volem més hores extres, ni que ens augmentin el salari. Expropiem, col·lectivitzem, perdem la por. Lluitem per abolir el sistema de misèria. Recuperem les nostres vides. Que visca el 1 de maig! El salari de les dones hauria d'incrementar-se un 25% per equiparar-se al dels homes. I malgrat i tenir la mateixa formació, la diferència salarial és de mitjana d'un 17%. I només això quan fem referència a la vessant econòmica. Per altra banda, com a dones, quan aspirem a un lloc de treball, ens trobem amb dificultats afegides. El masclisme i sexisme que impregna la societat de la qual formem part també es manifesta al món laboral i empresarial. El primer pas a superar són els criteris de selecció del personal. A qui no li han mirat les mamelles o s'ha vist obligada a vestir un tipus de roba que la transformi en un objecte més destinat a vendre? Per no parlar-ne de l'assetjament sexual, laboral i les pressions psicològiques que se sumen a aquesta cursa per la precarietat. Es coneix el cas de cap home a qui se li hagi fet fora del seu lloc de feina per anunciar que serà pare? Doncs a nosaltres ens segueix ser acomiadant per quedar-nos embarassades. I tota aquesta humiliació per aspirar a la subsistència. A l'acabar la jornada laboral ens espera una de segona i invisible, la llar. Sobre nosaltres cau la responsabilitat de dur a terme les feines de la llar, comprar, cuinar, netejar, les cures de les persones dependents, el treball reproductiu i, conseqüentment, la maternitat i tot el que se li atribueix socialment. Com a dada representativa, un 37% de dones contra un 6% d'homes no busca feina per dedicar-s'hi a aquest despropòsit. Finalment, després d'anys d'esclavitud capitalista i patriarcal, ens trobem amb una mitjana de jubilació de 659 euros al mes, mentre que aquesta en homes és de 1.060. Aquesta desigualtat implica que més del 70% de dones majors de 65 anys vivim sota el llindar de la pobresa. I no voldríem acabar sense fer una breu referència a les treballadores sexuals, ja que la seva feina ha estat sempre infravalorada històricament i menyspreada. Recolzem l'empoderament i l'autoorganització de les prostitutes per dignificar tant el seu treball com les seves vides. Creiem que cal organitzar-nos, sortir al carrer, actuar, perquè aquesta arma amb què ens atraquen i ens exploten a diari cada cop té menys munició. Nosaltres, en canvi, disposem d'artilleria pesada. Podem ensenyar-los les dents de la disconformitat. Volem que vegin la suor de la consciència i esperem que recullin la llavor de la indignació que han sembrat. Des del col·lectiu feminista revolucionari Lola Violeta diem prou a l'explotació laboral, als contractes de merda, a les dobles jornades laborals que patim les dones i als salaris de misèria. Doblement explotades, doblement oprimides, doblement rebels. Thank you.
Entre el contrari, mentre les elites que ens dominen parlen d'euros verds i al final del cicle, la situació de les classes populars cada cop és més precària. I el que és més greu, el model econòmic que proposen per sortir d'aquesta crisi encara ens condemnarà més en aquesta situació. Pèrdua de drets laborals, reducció de salaris, privatització i exclusió dels serveis públics i un llarg i trist, etc. L'explotació del capital i els estats continua. A nivell mundial, 62 famílies acumulen tanta riquesa com els 7 milions de persones restants que poblem el planeta. Aquí, les catalanes seguim patint els efectes de la destrucció de condicions laborals a través de successives reformes laborals que precaritzen la vida mateixa de milions de persones. Precarització que en alguns dels sectors que ara mateix genera més beneficis del capital, com el turisme i l'hostaleria, és el pa de cada dia per la majoria de treballadors i treballadores. Continuem sent víctimes de la destrucció de la nostra salut laboral amb una enèsima reforma de la llei de mútues i amb el manteniment de tribunals mèdics d'excepció, com és ara l'Institut Català d'Avaluacions Mèdiques. I seguim observant com els salaris cauen mentre els beneficis i les grans fortunes capitalistes creixen enmig d'aquesta crisi, que en realitat no és sinó una gran crisi social. Indignats, veiem com el capital aposta per projectes com el TTIP, que pretén eliminar les fronteres entre la Unió Europea i el Nord d'Amèrica, perquè els capitals puguin circular lliurement, mentre la Unió Europea aixeca murs perquè les persones que fugen de la misèria i de la guerra no puguin aspirar a una vida i a un futur més digne. Vet aquí una de les moltes paradoxes del capitalisme. La llibertat de circulació només existeix quan beneficia els seus interessos econòmics. Aquests mesos hem assistit a l'enduriment dels apartheids europeus, amb el confinament i deportacions massives de milers de refugiats que han fugit de les guerres que el capitalisme i l'imperialisme provoquen. Aquesta és la seva i única preocupació, tenir cada cop major facilitat per guanyar més diners sense importar-se gens ni mica com vivim els treballadors i treballadores que fem possible la generació d'aquesta riquesa. Per aquest motiu, tant les que trobem fugint de la guerra com les que vivim condemnades a la dictadura europea de la deutocràcia som refugiades del capital. Són persones que no podem aspirar a viure amb plena dignitat, perquè els que representa que han de vetllar perquè així sigui tenen l'únic objectiu de mantenir-se un status quo que permeti la reproducció del capital. Ho veiem a la Unió Europea, a París i a Madrid, però també ho veiem a Barcelona i a la nostra pròpia ciutat. La necessitat d'organitzar-nos les classes populars per capgirar la història no sols és un imperatiu a nivell internacional, sinó, com fem avui, a motiu del Dia Internacional de la Classe Treballadora, també ho hem de fer a cadascun dels racons d'aquest món. Per això és important recordar que per molt que ens sentim impotents davant d'aquesta ofensiva neoliberal que ens desborda, cada dia a Reus hi ha centenars de persones que treballem plegades i en una mateixa direcció per posar sobre la taula que tenim una proposta alternativa, que no sols és necessària, sinó també imprescindible. Ho fem als centres educatius, exigint que amb diners públics no es pagui l'escola privada. O votant per dir que no volem que se'ns imposi el model 3+2 a la nostra universitat i lluitant per la derogació definitiva de la LOMCE i la LEC. Ho fem concentrant-nos a la plaça del Mercadal cada cop que es produeix un assassinat masclista que taca de sang la societat patriarcal i dient que no ens fa por que ens amenacin els jutjats per haver sortit al carrer a denunciar que cap religió pot atemptar contra els drets de les dones. També ho fem denunciant als jutjats que els gestors d'empreses municipals i polítics d'aquest ajuntament han provocat la misèria de la ciutat perquè uns quants en poguessin fer el negoci privat. I que, per exemple, els treballadors i treballadores de l'hospital no puguin cobrar les productivitats que s'han guanyat amb la seva imprescindible tasca social. Ho fem també davant dels jutjats per defensar les persones imputades per xiular aquests polítics corruptes durant completes o per haver participat en les vagues generals o en la defensa dels
centres socials. Com a conseqüència del fet de ser molestos per al poder, patim la repressió en forma d'acomiadaments, amenaces, sancions i denúncies, o de l'aplicació de la llei Mordassa. Però aquí seguim i seguirem. Lluitem perquè hem decidit ser protagonistes del nostre present i sobretot del nostre futur, com el que som, treballadores i treballadors. Amb contractes estables, amb contractes precaris, sense contracte o també sense feina remunerada. I com a pensionistes o estudiants. Tant ens fa si nascuts aquí, si arribats d'arreu, o si fa dècades, o si fa uns anys, o si fa pocs mesos. Perquè som part de la immensa majoria de la població mundial, les que vivim de la nostra força de treball i no de l'explotació d'altres persones. I com no podria ser d'una altra manera, en un dia com avui, ho fem construint un sindicalisme assembleari i de lluita que retorna la dignitat als treballadors i treballadores, que els sindicats majoritaris han volgut regalar als governs de torn i a la patronal. Davant d'aquesta ofensiva capitalista que pretén sortir de la crisi exprimint-nos encara més perquè els de sempre continuïn guanyant. Avui diem ben fort, refugiades del capital, unim-nos. Unim-nos per respondre i construir el poder popular que ens cal, a Reus i arreu, per capgirar la història. Lluitar, crear poder popular. Signa el bloc anticapitalista de Reus, que està format per diferents col·lectius com l'Ateneu Llibertari, l'Avellana Roja, el sindicat CGT, la Coordinadora Obrera Sindical COS, el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, Endavant, l'Hora Violeta. S'acaba. Que es necesario que unamos nuestros esfuerzos. Hemos acabado en un barrio donde habemos muchos inmigrantes, trabajadoras, empleadas domésticas que no gozamos de derechos como otros trabajadores y trabajadoras. También es una lucha que tiene que estar en nuestras mentes. El Estado es un Estado que jerarquiza y legaliza la violencia a través de los recortes. Y frente a eso no podemos tener división. Tenemos que luchar y luchar y que no